paraíso, o paraíso. Hostia, que merda. Se no es mentira, Pero trobem bon dia. Bueno, es que tú... Es que això és el cel, ¿no? Això és que estava escrit. Sobretot la cadena no la deixem mai. Mai. Que rellisca. Sí. El rellisca, però això, per això tenim el manco de fons de la cadena. No, aquesta cadena no la deu fer gaires anys, qui és? No, no massa, potser fa 3 o 4 anys. Aquí hi ha fons de les arrels i avall. Aquesta cadena és miraculosa, eh? Gràcies a la cadena, tio. Hòstia, tal com està tot això. Aquí te vas a l'abismo. D'esquena. Vale. Era per allà, el camí és per allà. Sí, sí, sí. Era per allà, eh? Sí, és cap allà. Toni, el camí és per allà, va ser per aquell costat. Jo tinc un valor que arriba a tindre aquí, eh? Home, home, aquí podríem quedar-nos a dormir tota la nit i estaríem de collons, eh? Tinc els collons? Sí, no? Però d'aquí veus, tu, amb aquest... És que no surt home i a més ho tinc... Però tu no, tot ple d'aigua. Necessito l'impreparabris, tu. Ah, què necessites? L'impreparabris per les ulleres. Ah. Anem a menjar alguna cosa. Bueno, escolteu, això s'ha coronat. No et direu que això no és el paradís. I tant, i tant. No és el paradís, només falten les 7.000 verges. Sí. Eh? Vols dir que són 7.000? El Jordi aquí està fent una oració, no? Sí, estic aquí mirant. És un creient total. Estic, no? Estic jugant. Mare, que senyor, pari... senyor, que pari de plou. No plogui més. 3 hores 12 portem. Distància 6 quilòmetres. Sí. Què et sembla aquesta? Home, són d'aquelles que nosaltres ens agraden, no? De la muntanya autèntica. Però no neva, quina llàstima. Que com tenen el Jordi, més rat que hagués nevat una miqueta, amb pànica de Nadal... Déu-n'hi-do, jo en si no veig ara, perquè m'han passat ara un fred pujant. Hosti, quin vent. Però pujant, no, quan hem arribat al coll... Collons, quin vent. Com que hi podíem tenir, 80 per hora, gas? Déu-n'hi-do, jo tinc que parar i fotre'm... Mira, jo m'he posat un moment quan ja he arribat al coll, que m'he posat... Mirant avall, així ens obert, però. Amb la, així inclinat, tu, ja. Sense caure. Em fotré una aspirina? Sí. I d'aquí una estona no m'agradaré de res. Mira, aquí el tens, tu. El primer 3.000 des del Mediterrà, tu. És francès. Aquí. Ara jo m'agafo aquí, com que el puc tindre recte. No tira-ho. Sí, home, bé. Veus, com que el puc tindre recte, m'aguanto. Ara la tinc la mateixa que tenies tu. Vale, vés. Ok. Ho baixo. Doncs em pensi que jo tinc molt. Allà més de tot hi ha un pal, eh? Sí, és d'ell. Això està agafant la pedra. És que no tinc aquesta. Ah, aquí. Aquí, o inclús aquí tens. Ah, que n'havia definit així. Vale, ja està.
maca, eh? Sí. I què es fa així, el tipus d'aigua molles? N'hi ha boca. Sí, sí. Però això és cotó, veritable, eh? No. Passeu, passeu. Si cau alguna pedra, aviseu. Ah, ho he estirat allà.